Amb les botifarres preparades, la botifarrada popular del barri del Poble Sec podia començar. A més, va ser amanida amb sevillanes. I és que mentre tothom s'atipava amb els entrepans, a l'escenari s'hi podia veure el Festival Infantil de Sevillanes i Rumbes. També vam comptar amb una exhibició del grup d'adults. Sueño que somos felices, que nada nos separará, que nada nos separará. La botifarrada també va comptar amb unes postres ben fresques. Els quatre músics del grup Barca Nova van pujar a l'escenari a oferir-nos una cantada d'havaneres. ¿A dónde has ido a pasar la nit? Vaya unas horas de ir al retiro y tengas cuenta que vas a obrir. Si tú no quieres pasar a obrirme, tira la llave por el balcón, porque si no voy a morirme. Per acabar de parir-ho tot, va haver-hi música amb el punxadiscos Aníbal. La tarda del dissabte va estar dedicada als més menuts del barri. Tots ells es van posar a prova trencant una olla a cegues, jugant a les cadires i fent una cursa de sacs. Amb els ulls tapats, l'única ajuda que tenien els nens eren les indicacions dels pares i companys. Tot i semblar una tasca difícil per alguns, d'altres ho aconseguien sense problemes. I com a recompensa, caramels, llaminadures i globus. Una maduixa, una barra i... Mira-li quin joc faràs ara, quin aniràs a jugar? A les cadires. Agilitat i atenció és el que calia per jugar a les cadires, un joc que començava amb 20 nens i que només en podia guanyar un. Primer es va jugar una categoria de 3 a 6 anys i després una de 7 a 99. Com t'has fet per guanyar? No ho sé. Has hagut de córrer molt? Enfrentar-me quan la música aparece. Pues he corregut molt i m'he espavilat molt quan hi havia una cadira, pues m'he sentat el primer i he guanyat. Tots a la línia de sortida, en silenci, preparats per començar a saltar per arribar el primer a la cursa de sacs. Aquest cop també comptaven amb els ànims dels familiars, molt necessari per arribar. Però tots aquests esforços quedaven recompensats amb un berenar amb coca i xocolata. Des d'aquesta hora la gent de la barra ja suava, no la cansalada, sinó llom i pinxos. El divendres van vendre al voltant de 700 botifarres i la nit del dissabte gairebé van igualar la xifra amb els entrepans. Pasdobles, boleros, batxates i salses es van ballar a la plaça Sant Jaume. Una plaça que es va convertir en tota una pista on l'Escola de Balls de Saló de Cànoves va fer una exhibició de balls apresos durant tot el curs. Aquesta col·laboració sempre ha estat desinteressada. I des de les 11 de la nit fins ben tard van estar l'orquestra Blue Maresme a l'escenari de la plaça. Les tres veus del grup i els músics van fer moure el cos de tothom qui passava per allà, tot interpretant temes memorables. El matí va començar amb el torneig de petanca, que es va celebrar de bon matí fins ben arribat al migdia. Una mica més tard començava el ja tradicional campionat de dòmino. En dues taules van estar jugant les finals del torneig, mentre que a l'altra banda de la plaça, mossèn Jordana oferia la missa de la festa del barri de Poble Sec, amb una plaça plena de creients. També voleu que Crist es faci present en aquests moments de festa. I això ens diu el nostre bon pastor, Senyor, tingueu pietat. La festa del Poble Sec es va donar per acabada la tarda amb l'espectacle infantil.